jo els vaig demanar fotografies d'abans de l'agressió. Llavors elles em van facilitar aquestes fotografies i jo vaig fer un treball, diríem, a través del meu procés tècnic, doncs, de crear diverses peces amb aquestes fotografies d'elles. I elles paral·lelament van fer una feina de collage treballant el present i el futur.